Avui ens acompanya el plató del Cardedeu Informatiu, en David Planes, que és l'entrenador del sènior masculí del Club Bàsquet de Cardedeu. Bona nit, David. Bona nit. En el sènior juga a primera catalana. Com està anant la temporada? Bé, uh, bueno, està anant una mica com era de preveure. A l'inici mai és fàcil a una nova categoria i... De fet, de tots els jugadors que teníem, pràcticament cap té experiència en aquesta. Llavors, bé, els dos o tres primers partits ens ha costat una mica adaptar-nos, però jo crec que els resultats eren, com he dit abans, els que podíem preveure. Hem guanyat tres partits, n'hem perdut cinc. Crec que estem on havíem d'estar a aquestes altures i, sobretot, hem fet la feina que havíem de fer. Espero que els resultats vagin tan bé com ara o més i amb això estem l'equip d'aquest any té continuïtat no? en comparació amb l'equip de l'any anterior. Quins són els punts forts? Com, com acabes de dir, jo crec que el punt més fort que tenim és que som un bloc, que la majoria de jugadors, i inclús el cos tècnic, portem 4 o 5 temporades junts i que la gent que intentem que vingui nova, una de les coses que valorem és que tingui facilitat per adaptar-se, que no siguin persones molt egoistes en aquest sentit, sinó que, que tinguin facilitat això per portar-se bé amb la, amb la gent que ja tenim i per col·laborar i que si ens poden aportar aquest punt d'experiència que nosaltres encara no, no tenim, doncs perfecte. I la veritat és que els resultats que ens està donant de moment són prou bons, perquè això, eh, tot i molts no, no han jugat aquesta categoria, tothom treballa, tothom compleix, tothom ve a entrenar, que és coses que a vegades eh, poden faltar, Llavors, si ens hem de definir per alguna cosa, és per això, per ser un grup que porta temps unit i que anem bastant tots a una. Parlem dels punts forts, també parlem dels més febles, deies manca d'experiència. Sí, uh, sens dubte és aquesta. Uh, molts cops parlem amb els jugadors que a vegades diem així, que som un accident en aquesta categoria, que hi ha dos tipus d'equips. Uh, equips que tenen molt pressupost en aquest sentit i que poden fitxar aquest d'aquí, aquest d'allà, inclús hi ha, hi ha equips amb jugadors internacionals, jugadors que cobren per jugar, o equips que porten molts anys jugant en aquesta categoria eh, i que ja la coneixen bé, que ja saben les coses que fer i tal. I nosaltres ens trobem una mica, doncs això, que venim de nous, que els àrbitres no ens coneixen, que molts equips no ens respecten a vegades... I ens hem de guanyar el respecte, també és lògic. De fet, bueno, els, els primers partits que són els que vam perdre, els tres primers, doncs jo crec que vam pecar una mica d'això, d'inexperiència, de no saber aquells minuts importants, com fer les coses, i crec que ho estem, ho estem millorant. Heu ja. acumulat dos ascensos consecutius i esteu a primera catalana després de set anys. I imagino que han estat uns anys de molt d'esforç de i de molt de, de treball, no? Sí, de fet, clar, a més a més venim d'això, de dues bones dinàmiques consecutives, de pujar dos cops seguits, i de fet és això el que dius, nosaltres quan vam començar, de fet, fa cinc temporades que vam agafar l'equip, no era ni l'equip sènior, era l'equip sub-21, que és la categoria que està per sota, i aquell, aquell any la, el club no va tenir equip sènior, perquè just els més veterans que ja portaven anys jugant doncs van, van plegar de jugar, es van retirar, i ens vam trobar amb això, que vam haver de començar la categoria més baixa que, de sènior que, que hi ha i anar pujant a poc a poc. Jo crec que la qualitat de l'equip era per estar mm, on estem ara o una categoria per sota. Hem arribat on molta gent no pensava que arribaríem, però jo, nosaltres hi confiàvem que potser no tan ràpid, però que arribaríem i ara això el que hem d'intentar és consolidar-nos Uh, i disfrutar d'això, que ens ho hem guanyat nosaltres, no és allò que els que hi havien abans han aconseguit estar o, o s'han guanyat la categoria, sinó que nosaltres a poc a poc ens ho hem guanyat i, i ara disfrutar-ho. Parlem una mica de tu, del teu rol com a entrenador, com prepares els partits de Primera Catalana, diferents, de, de diferent manera que en comparació amb la temporada passada? o no? Bé, bueno, uh, sens dubte hi ha ja més feina darrere uh, ja no només de preparar els partits sinó, clar, la temporada ha començat va començar a mitjans de setembre però nosaltres des de mitjans d'agost ben bé ja estàvem treballant, fent pretemporada, preparant-nos físicament i a nivell dels partits, el que sí que hi ha molt, que es nota molt la diferència de la categoria, és que la gent ja, ja es coneix i ja té informació, inclús ja té partits gravats de, dels altres equips. Nosaltres l'any passat anàvem a un camp o algú venia al nostre camp i pràcticament si no havíem jugat abans doncs no se sabia res. Aquesta temporada això és impossible. Uh, tots els equips ens coneixen, saben què fem millor, què fem pitjor, i nosaltres, dintre de les nostres possibilitats, perquè tampoc podem anar cada cap de setmana a veure molts partits, doncs intentem saber què fan els altres equips. I amb això treballem, fem una mica de vídeo dels altres equips el, el primer dia de la setmana, i amb això preparem pinzellades, quatre cosetes de, dels equips contraris. Però bé, sobretot és hem de... Ara, ara estem en una fase on ta, què hem de millorar nosaltres, uh, que hem d'acabar puntalar perquè ens, ja ens va bé i, els altres no ens ho puguin parar, etc etc vídeos motivacionals a l'estil Guardiola no n'hi ha? Depèn del moment de la temporada. Ara, ara mateix aquest any no n'hi ha, no hagut. De moment, potser altres, a finals de temporada passada, allò que t'està jugant en un partit, el, el pujar, no pujar, doncs sí, però ara de moment estem en un tram que a poc a poc i ja arribarà si toca això. El de setmana passat va jugar contra l'Arbúcies i va guanyar, va ser una victòria mm -hmm. important. Sí, uh, de fet, a les Rússies la setmana passada estaven empatats a victòries amb nosaltres, per tant, era un rival directe, que a més a més també ha pujat i estava al mateix grup nostre la, la temporada passada, per tant, ja ens coneixíem bastant, i que a més a més ha sigut la tercera victòria seguida fora de casa. Uh, ens estem trobant això, que fora de casa estem molt bé, que ens estan sortint les coses i que a casa ens costa una miqueta més, i per això era important poder sumar fora de casa... I ara... Tenim la pressió aquesta d'haver de treure la primera casa, i aviam si els bons resultats a fora ens ajuden. Justament aquest cap de setmana jugueu a casa contra uh -huh. el Sallera, també és un partit important a tenir en sí, compte. Sí, sí, després d'haver guanyat nosaltres aquesta setmana i que, i que ells no ho hagin fet, els hem a la classificació, per tant torna a ser un rival de la nostra lliga i aviam, aviam si per fi... Jo crec que les sensacions no són dolentes a casa, sobretot aquest últim partit, però bueno, ens falta treure'ns l'espineta aquesta i aviam, és un rival jo crec que idoni per aconseguir-ho perquè, bueno, el que t'explicava abans que hi ha equips que tenen molt pressupost o que tenen gent estrangera doncs aquest és, és el, a l'equip per excel·lència que, que passa això i no han, començat bé, no han començat la lliga per a ells, aviam si els agafem aprofitant que no estan en, en, un bon moment i que jo crec que del club vindrà molta gent perquè la gent ja ens hem encarregat de que la gent s'assabenti de que tenen jugadors americans, etc etcètera, etcètera, Això, això és atractiu per venir a veure partits esperem que ens animin i que si fem un bon partit i ja estem allà al final on doncs les coses puguin sortir bé doncs des aquí també fem una crida a la gent que ens veu des de casa, que el diumenge a dos quarts de 6 de la tarda, exacte. oi? Vagin al pavelló a animar l'equip de bàsquet i a veure si aconseguiu la victòria en aquest partit clau. A si els hi podem oferir, exacte. Gràcies per acompanyar-nos avui, David. Gràcies a vosaltres.